El nou crossover elèctric DMG ja ha arribat a M94 motor amb 3 nivells d'acabat, un disseny realment modernista, un interessant apartat tecnològic i també amb una autonomia de més de 400 quilòmetres. Aquest SUV del segment C, vistós i de dimensions considerables, ofereix un espai interior notable, que emana qualitat i on tampoc faltarà l'última en tecnologia, destacant una pantalla tàctil flotant de 19,4 polzades per al sistema d'infoentreteniment MG i Smart, la qual oferirà una bona quantitat de funcions de connectivitat, a més de ràdio DAB+, Bluetooth, connexió USB, punt d'accés Wi-Fi per a connectar dispositius mòbils a internet i la integració del telèfon intel·ligent a través dels protocols d'Apple CarPlay o Android Auto. A més, compta amb un maleter de 357 litres de capacitat, ampliables a 1.396, als quals es poden sumar altres 150 litres addicionals sota el capó davanter en la versió de tracció posterior. A nivell mecànic, aquest SUV estarà disponible amb un tren motriu 100% elèctric, amb dues configuracions diferents, una versió amb tracció posterior de 180 cavalls de potència i d'una autonomia de 402 km, i perquè en necessiti més, sempre podrà optar per la versió de tracció a les 4 rodes que comptarà amb 3 motors elèctrics, que rendeix una potència màxima de 288 cavalls i una autonomia de 370 km en cicle combinat WLTP. Amb aquests ingredients, serà capaç de fer un 0 a 100 en 4,9 segons i aconseguir els 200 km/h. Un altre aspecte destacat són les seves avançades funcions de seguretat i assistència a la conducció, gràcies a l'MG Pilot, que incorpora un total de 14 sistemes d'ajuda, com alertes per prevenir perills i sistemes intel·ligents per a mantenir la tracció i l'estabilitat. A més, en aquest Marvel R s'inclouen 2 nous sistemes, l'assistent d'emergència de manteniment al carril i el sistema d'alerta de somnolència. Totes dues versions estaran alimentades per una bateria Dio-liti de 70 kWh, amb capacitat de càrrega normal amb un carregador trifàsic d'11 kW a bord, o bé una càrrega ràpida que permet recuperar el 80% de la seva capacitat en uns 40 minuts. A més de tot això, compta també amb un sistema V-2L, que permetrà a aquest Marvel R pugui actuar com un carregador portàtil per oferir energia, per exemple, a un patinet elèctric, a un compressor d'aire o fins i tot a un altre cotxe elèctric.